me veniu a fer un pot de casa, ja. Se m'havia oblidat Per favor, podeu venir. que teníem connexió Sineu. Teniu connexió a Sineu, Sineu ha vengut directament en el plató. Se m'havia oblidat que teníem connexió Sineu. L'Àngel m'ha pegat una hòstia. Àngel, estàs entrenant? Perquè te nota com a molt fort, ara. Sí, he començat amb un entrenador personal aquesta setmana. Se te nota? Se li nota, Ho va però... dir, trobaràs el resultat tot d'una. I mira, aquí estic, tot definit ja. Mira. Sí, i en cal cerca, definidíssim. i en cal cerca. El trobaràs i ell va cercant per casa seva. Bé, Mauricio, què passa? Bé, bon any La nou, festa he anat tot de això? cine, m'ho he passat molt bé, un deu tot. No deus haver menjat gaire aquestes festes, tu, eh? Per què ho dius? No, no, per res. fi, almenys sí. No, t'has fet la camiseta negra, per això dic ja... No, el blau morir, per favor, el blau morir. I aquí... Uf, Ja deia jo. el teu toc avui quedarà, però... És que estic... No, és que no puc, és que no puc. És que no puc! Vinga, ajuda'm, vinga, estiro cap allà. No puc jo amb això així. Vinga, ja està. Vinga, ja que me poso nerviosa. Au, vinga. Al·lots, traduccions Vamos. instantànies. Una de les seccions que més m'agraden d'aquest món. En tenc dues aquí apuntades, que són coses que he sentit en el bar de gent que està xerrant en castellà, però que tu entens que no són castellans, és a dir, que són d'aquí, o són de Mallorca o són de Sevilla, d'on tu vulguis, però tu dius, algo no me quadra. Una que vaig sentir l'altre dia, i vol demostre, és la razón te vierte, que per cert, n'Àngel m'ha corregit i no era ni la razón te vierte, era la razón te derrama. És a dir, va traduir ja directament malament, però bé, jo m'he quedat amb la Però razón el millor te vierte. Li va dir, se raó te besa a un que segur que tenia raó. Claro, te vierte. Aquest mateix va dir, haré un trueno. Segur que era un dia que estava molt cansat i va dir, en vez de faré un tro, va dir, haré un trueno. Ho dic perquè si voleu apuntar, M'encanta això. això són guapos, jo m'ho faria un tatuatge, haré un trueno. M'encanta això. I l'altre, no hace largo. Això també per mi que xerraven del menjar o d'algo i era no hace largo. Ja, no et fa pensat llarg. mai fer camisetes amb Clar, aquestes que dites? camiseta. Per favor, Triomfaries, eh? qualcú podria enfocar aquesta camiseta de n'Àngel Aguiló? Triomfies tu amb aquestes moltes gràcies. camisetes. Públic, comprau camisetes. I l'altra, per favor, molt important també i molt bona, que això va ser el tope de dues persones que se coneixen i se posen a xerrar en castellà com a primera passa per donar, feia una estona que xerraven i un li diu a l'altre, bueno, però no passes l'arada delante el güey. I l'altre va quedar tipo, aquest tio també és mallorquí? No és castellà. És a dir, i aquí van començar a canviar l'idioma i dir, però mama, tu de bonet. I eren mallorquins tots dos. És a dir, gràcies a no passes l'arada delante el güey, no passis l'arada delante el bou. Varen Me dir, sona que era així, quan la varen dir. Uep, que tu ets dels meus. Exacte. I se varen conèixer i aquí se va formalitzar una amistat, segur. Jo me'n vaig anar, tenia feina i ja no em va quedar en el bar, però... Tu saps que fer parxe només ho deim nosaltres. No? En castellà no se diu fer parxe. On que no? I jo deia, claro, jo arribava, jo deia, ¿qué te ha pasado? ¿Has hecho parche? I me deien, ¿qué? ¿Qué dices? Però- Jo me pareixia superllògic fer parche, no? Tota una vida dient-ho malament. Tota la vida en castellà jo he dit, dit... hemos hecho parche. Ja me diràs. Vinga, canviant de secció. Anem a una secció que jo sé que vos agrada molt perquè no sabeu viure i jo vos ajut, que és pròxima aturada, consell. Next stop, consell. Són una secció on vos dono consells de vida. Perquè sé que vos- Advisors. Però m'ha fet molta gana. Advisors. Títol. T'ha agradat? Perquè m'ha recordat molt de quan anàvem en tren i això. I dic, Tip, si no ho han canviat, la broma no ha passat de moda, perquè potser no sona això dins el tren, però bé. Lots, val més caure 10 pit de gat que un de mort. Vosaltres heu d'entendre, això no és apologia a l'alcoholisme, ni és apologia a anar en Gueterbós, que tant mateix. No, és apologia que tu cague-la, però feu, perquè al final te moriràs. O jo ho entenc que sí. Que són 2 dies, Mem, no? és un poc Exacte, literal. que la vida són 2 dies. Igualment diu gat. Vinga, pot donar una altra interpretació. Dóna-li salta que a ma no li agrada. Però diu gat. Si no saps de què xerres, tu penses que això s'ha sentit a dins un bar. És a dir, que la gent que hi havia allà ja anava gata, potser, en aquell moment. Ja havia acabat la Com vos ho reserva explico? de maçones. I l'altre, que és... Això ho deia son pare d'un amic meu quan feien torrades, que és val més menjar carn en senra que senra tota sola. Perquè sempre sonava el cas que estem torrant el botifarró, el torràvem amb algo, o se xua i queia damunt el esquelí. Aquesta setmana està molt vigent, aquesta dita. Entre Sant Antoni i Sant I Sant Sebastià... Sebastià, tu me diràs. Que ja me diràs, que, per favor, aquesta és perfecta. Vull que l'utilitzeu. Sereu la mala de la fiesta quan teniu la torrada i diu val més menjar carn en senra que senra tota sola. I diu, menja-te-la tu i dóna-me-la sense senra. Sí, jo me la menjo, m'agrada molt, però vull que vos aprengueu també com una filosofia de vida. Les coses han vingut així, les assumim, ja està. I dic, veus, jo el que vos duc és perquè sigueu feliços així en general. Per tot el més, no ho sé. Vosaltres teniu cap consell o frase o cosa que vulgueu dir perquè la gent que està trista, que sé, i que diu, ai, quina puta merda tot. La Marimar, se cert que té una frase de consell. Sí. Perquè ella és molt adoctrinadora.
Val més morir d'un rot que d'un pet. No, que d'un badall, per favor, per favor. Marc, per favor, que tengo una No poden secció venir d'això. sempre. Hem de començar a prestar atenció, claro. Quina frase? Jo diré una frase que deia sempre ma mare. Ja dormiré quan me muera, deia ella, saps? Exacte. Perquè ma mare no aturava dins que nostre. El sòtil no li caia damunt mai, saps? O sigui que ella sempre deia ja dormiràs quan te mueras. Ja ma mare sempre m'ho diu també, no te caurà mai la casa damunt a tu. Exactament, no deixant res per verd. I això és una bona filosofia de vida. Ja vols dir, Àngel, tu no en deus tenir cap, no? Tu, així com a Jo, ara persona- que dius de la cendra, el botifarró i de més, jo voldria recordar, en vista Sant Sebastià, per favor, i Sant Antoni, recordau que una torrada, el llom, xua, botifarró i llengonissa. Perquè si ja hi posau salxitxes, chorizos i morcilla, passa a ser una barbacoa. I això no és meu, és un amic meu que no entolo, però és una gran veritat, o no? Molt bé, molt bé el teu consell. Moltes gràcies. Fins aquí seria. Fins aquí. Ah, no, The End. Moltes gràcies a tothom i mengeu més verdura. Un beso. Mengeu més verdura. Molt Vaya estim. morro que té. Vaya morro que té després de tot el que s'ha fotut. Va!